Hola, avui des del racó comencem temporada amb Fin de temporada, d'Ignacio Martínez Pisón. Quan el càmping tanca a finals de setembre, s'acaba la temporada d'estiu. 9 o 10 mesos l'any desapareixen de la nostra vida i l'últim dia que hi anem tenim una barreja de sentiments, entre l'enyorança i la nostàlgia per aquella vida de vacances que ja hem perdut. I de pèrdues és el que parla aquest llibre on 3 personatges, la Mabel, la Rosa i el seu fill Ivan, regenten un càmping a Miami Platja, a la Costa Daurada, molt a prop de les torres de la central nuclear de Vandellòs. L'Ivan acaba de fer 18 anys i creu que una espècie de malefici li va caure a sobre el dia que va començar a conèixer coses que ignorava del seu passat. La seva vida va canviar en un moment. En un poble d'Extremadura l'any 77, els seus pares, gairebé adolescents, tenen un accident quan anaven a una clínica abortista clandestina i no hi arriben. Ara, 20 anys després, aquell passat desconegut el colpeja profundament. I si no ens agrada allò que descobrim? Serem més feliços si ignorem algunes coses del passat familiar? Podem triar la vida que volem viure? El que és segur és que conèixer ens farà diferents. Ens porta a ser unes altres persones, a viure en realitat una altra vida. Una novel·la intensa, amb uns personatges memorables. Us la recomano. Fins aviat.